Una ciutat, Barcelona. Un indret molt especial, la Font de Santa Anna. Una llegenda centenària. L'aparició de l'Àngel Custodí, el portal dels orbs, a les darreries del segle XIV. Un fet inversemblant, una conversa per WhatsApp entre dues persones de dos segles diferents i un final emocionant, entranyable i sorprenent. Aquests són els trets fonamentals que configuren el marc de la novel·la La Font de l'Àngel. Una passejada desenfadada per la història de Catalunya de la mà de Francisco Zaragoza Esbrí. Ya a la venta en editorialcirculorrojo.com.